Bé, jo intento aquestes setmanes, just abans de les eleccions, participar a tots els fòrums que puc sobre temes econòmics, perquè vull ser conseqüent amb aquella idea que primer hem d'aixecar el país econòmicament. Això és el que més ens cal, és el més vital de tot, és on ens juguem més. Avui, per exemple, a S'Agaró, ahir vaig ser a Amposta, ara d'aquí uns dies aniré al Cercle Financer de la Caixa a desgranar el nostre programa en matèria de política econòmica. A tot arreu intento ser present per llançar aquest missatge que per Convergència i Unió és fonamental, crec que per Catalunya també, en el sentit que si volem fer grans coses com a país, si volem resoldre temes de futur nacional, de benestar social, d'infraestructures, etc., ens cal revifar l'economia, ens cal pujar a molts graus el valor social de l'empresa, com a lloc on conflueixen uns empresaris i uns treballadors. Ens cal que tota l'economia s'enlairi per poder finalment crear ocupació, crear llocs de treball. Són les empreses que fan això, moltes vegades les petites i mitjanes empreses. Jo no desaprofito ocasió a tots aquests fòrums per llançar el mateix missatge, que potser és repetitiu, però que sobretot té aquest objectiu, que és fer entendre a tothom que el primer deure del proper govern de Catalunya, el primer deure després del canvi que es produirà, si tot va bé en el nostre país, serà que el futur govern de la Generalitat tingui un programa clar, un programa amb una clara direcció sobre com aixecar econòmicament el nostre país.